com van els plans, com he viscut jo la meva vivència, tant aquí com en un altre centre, sempre amb les seves particularitats, i amb algo que segurament el que jo explicaré amb els recursos disponibles actualment a la xarxa el 2012 en ple canvi, no? Com vosaltres sabeu, ara tot s'està canviant, ara els àmbits sociosanitaris canvien, assumiran malalts, no?, els de llarga estada parlen que volen anar a ICAS, els de baixa complexitat, només que es quedin a l'àmbit sociosanitari malalts de certa rellevància, i incorporar malalts, per exemple, de l'àmbit de subagut amb una estada mitja de 10 dies, del postagut de 20 a 30, i això també afecta a pal·liatius que fins ara es contractaven estades i que inclús ara que això fa més difícil anirem segurament per altes. No? La qual cosa, clar, parlant d'un malalt pal·liatiu, ja paguin per alta, doncs et fa tot un pèl més complicat. Tot i així, és el que necessita el sistema i ens haurem de posar fil a l'agulla perquè no ens queda un altre. Vaig a fer la presentació. Pam. Bé, a mi m'agradaria parlar d'unes consideracions prèvies que jo crec que tothom sap, coneix, però val la pena segurament repetir. El 2007 a Espanya es van produir 384.442 èxitus. Sempre parlo de dades de l'Institut Nacional d'Estadística. A Catalunya van ser 50.244 persones. D'aquestes, un 82,6% eren majors de 64 anys i un 66% majors de 74 anys. Més de la meitat era postetapa, malaltia avançada i terminal. I més del 50% es produeixen en l'àmbit hospitalari. Si ho traslladem al 2011, ja les morts augmenten a 387.911, amb una taxa de mortalitat de 841 per cada 100.000 habitants. Aquí ja trobem quines patologies també marquen. La primera és la patologia circulatòria. Dins de la patologia circulatòria, la que es porta, no, la grossa, seria la cardiopatia isquèmica. En segon terme tindrem els tumors i en tercer la insuficiència respiratòria. Clar, de cardiopatia isquèmica es van produir 34.837 morts. De la part de tumors teníem la que predominava el tumor bronquial i pulmó, 21.000, i de malaltia crònica respiratòria, 15.000, tot i que aquestes ja comencen a anar disminuint. I poso aquí alguna cosa que també sempre es parla molt, que per exemple els accidents de trànsit van representar 2.116 èxitus. La taxa de mortalitat a Catalunya, en principi el 2011, Catalunya està pel mig. Les que estan més altes serien Astúries, Galícia, Castilla-La Mancha, León, que estan per damunt de 1.000 per 100.000 habitants, i les més baixetes, de 700, estaria Madrid. Madrid, Canàries i Melilla. Les consideracions que comporta tot això pel tipus de patologies, des del Servei Nacional de Salut, en principi en tot allò que té relació amb la malaltia, bueno, oncològica i terminal, és que ha d'oferir un ventall de serveis per a malalts i cuidadors, però ha de garantir sí o sí la continuïtat d'atenció i prestació de servei en el moment i en el lloc més adequat. Haurem de mirar on es fa aquesta atenció. Per què? Per aconseguir uns òptims nivells de qualitat i d'eficiència. L'estratègia és clara. S'ha de realitzar una valoració d'aquestes necessitats, tant del malalt com de la família, establint un pla interdisciplinar de cures a qualsevol dels nivells. És a dir, independentment de quin dispositiu jo faci anar, ha de quedar molt clar que jo no puc disminuir aquest ventall, aquestes possibilitats de fer bé la feina. Què entenem per malaltia avançada o terminal? La malaltia avançada o terminal és tota malaltia incurable, avançada i progressiva, amb un pronòstic de vida limitada. Té una possibilitat de resposta petita a tractament específic, amb una evolució de caràcter variable
però té un impacte emocional i familiar intens i amb repercussions sobre l'estructura cuidadora. I, a més, té una alta demanda de recursos. Els nivells d'atenció es podrien dir, per començar, molt genèrics, dos. Aquelles que serien cures pal·liatives bàsiques i serien les específiques. La diferència és fonamental que a tots els malalts, tant d'atenció primària com especialitzada, se li ha de donar un mínim. En canvi, ja les específiques haurien de tenir present moltes més situacions complexes. Formes de fer-ho. Normalment hi ha dues formes de fer-ho, malgrat després se'ls assigni noms. És equips de suport i unitat de cures pal·liatives. A l'equip de suport, bueno, doncs poden ser de l'àmbit hospitalari, de l'àmbit domiciliari i equip mix. I la seva prioritat serà el control de símptomes, comunicació i recolzament emocional. D'altra banda, les unitats de cures pal·liatives ja són unes unitats molt més específiques, tant a nivell hospitalari com a nivell sociosanitari. Dins de la cartera de serveis que s'ha d'oferir, entra l'atenció integral, individualitzada i continuada, no susceptible de rebre tractament amb finalitat curativa i amb un promig d'una esperança de vida no superior a 6 mesos. L'objectiu és clar. L'objectiu no és un altre que millorar la qualitat de vida. Això sí, respectant creences i valors. Això es pot fer tant a atenció domiciliària com a atenció o a centre sanitari. I dins d'això s'ha d'incloure la identificació d'aquests malalts en criteris diagnòstics i la història natural de la malaltia, la valoració integral, sabent les necessitats dels pacients i del cuidador, establint un pla de cures, establint un control de símptomes, una informació, un recolzament. Clar, tot això comporta ja un ventall molt ampli per tal de garantir aquesta atenció integral amb aquest tipus de malalt. A Catalunya, què disposem? Fonamentalment disposem del que s'anomena EAIAS, que la veritat és que jo en aquest punt tinc poca experiència. Sí que és veritat que en els recursos específics que he trobat del 2012 n'he trobat un inclús pel territori de Lleida, però tinc poca experiència. PADES, UFIS i unitats de cures pal·liatives. Els criteris de planificació són de 8-10 llits per 100.000 habitants. I les fonts, el pla director sociosanitari i, mirant cap al futur, el mapa sanitari. Això es concreta que a Catalunya tenim 390 llits sociosanitaris específics, 79 equips de pal·liatius de suport a domicili, 79 PADES, 23 equips pal·liatius de suport hospitalari, UFIS, 15 equips d'avaluació integral i alguns recursos no específics de cures pal·liatives que donen suport. Començarem a descriure i la seva finalitat d'aquests dispositius a Catalunya. Les unitats de cures pal·liatives, què són? Són uns serveis d'hospitalització destinats a malalts de malaltia avançada o en procés de final de vida que necessiten tractaments continuats amb règims d'hospitalització. El control dels símptomes i el suport emocional a la persona són també objectiu. La patologia predominant, no ens enganyem, és l'oncològica, malgrat la presentació vol fer que això comenci a canviar, però actualment el que predomina és l'oncològica. Aquestes unitats estan a centres sociosanitaris o a unitats sociosanitàries d'hospitals d'aguts. L'exemple que jo els hi puc posar és un seria el nostre, seria la Fundació Sociosanitària de Barcelona, d'aquí de Balaguer, no? I unes unitats de sociosanitària dins d'un hospital d'aguts, on jo vaig treballar, podria ser a la Fundació Hospital Agil de Granollers. Què requereix, en principi, una unitat de cures pal·liatives? Un grup de professionals sanitaris que ofereixi atenció multidisciplinar de cures pal·liatives on inclou impepinablement la hospitalització amb llits
específics. Aquí, com a manera de fer, es recomana la protocolització d'aspectes claus, com l'avaluació de la malaltia de base i el seu pronòstic, valoracions diverses, ja siguin funcionals, Bartel, estat cognitiu, Pfeiffer, valoració psicosocial, hi ha una afectació psicosocial important i funcional també, utilització d'escales diverses per a la valoració de símptomes i coses que són clàssiques ja dins del món, en principi, de l'àmbit sociosanitari, com és la prevenció i el tractament de les nafres per pressió i de les caigudes. Però també disposarem d'un programa de vigilància i prevenció de la infecció nosocomial. La incorporació de les solucions d'hidroalcohol, jo crec que ja no tan sols aquí, està establerta arreu, entre d'altres coses. Farem reunions d'equips amb malalts i família i haurem de tenir seguretat amb el maneig dels fàrmacs. I sobretot, planificarem activitats. La cartera de serveis que inclou, doncs, és interconsulta, hospitalització de dia, psicòleg, unitat del dolor, rehabilitació, servei social, servei per a la família, l'assistència al dol i, al ser possible, hauria de comptar amb el recolzament d'una dietista, terapeuta ocupacional i consultor espiritual. Unitat de mitja estada, polivalent. Bueno, aquest és un altre dispositiu. Són unitats d'hospitalització que per la seva ubicació no justifica ni una unitat específica de convalescència ni de cures pal·liatives. S'estima que atenent un percentatge en perfil de convalescència i un percentatge de perfil de pal·liatives oncològica. Aquestes unitats estan ubicades en centres sociosanitaris o en unitats sociosanitàries d'hospitals d'aguts. Jo, en els recursos que he estat mirant específics de cures pal·liatives, n'he trobat a Molins de Rei, un recurs d'aquest. D'altres equips que es queden clar, per un costat tenim els recursos privats de cures pal·liatives i el recurs, en principi, de cures pal·liatives infantil. Després tenim un altre recurs que és específic però no és assistencial. No? Són centres o unitats que no ofereixen assistència però que fan activitats. No? Un d'ells està ubicat a l'ICO, on nosaltres estem allà a Barcelona, allà a Bellvitge, enfront, no? El Duran i Reinals, que ofereixen en principi xerrades de qualitat de vida en fase, no? En malalts terminals. Bueno, fan formació i docència. PADES, el programa d'atenció domiciliària d'equips de suport. Aquests equips fan valoració i suport a domicili, format com a mínim, un metge, dues o tres infermeres i una treballadora social. Ja m'han xivat que aquí hi ha algú que té també fisioterapeuta, no? La qual cosa, bona feina. Però no és comú. Jo, que els que conec no són comuns que el tinguin. Interessant, però no és comú. Donen suport a l'atenció primària en aquells casos amb domicili complex. Paper capdalt amb la coordinació entre els diferents nivells assistencials. És a dir, també és un bon punt d'unió entre el que seria l'atenció primària i els centres hospitalaris. I també fan docència dins de la seva xarxa primària. Després tenim les UFIS, les unitats interdisciplinàries sociosanitàries. Aquests també són uns equips de suport interdisciplinaris especialitzats que treballen en hospitals d'aguts donant suport per dues vies, majoritàriament a població geriàtrica i també a la malaltia avançada i terminal. També atenen a malalts adreçats a primària. Els equips orientats a l'atenció final de la vida són les UFIS de cures pal·liatives. I després hi ha les UFIS mixtes, que són les destinades més als malalts geriàtrics i malalts amb malaltia crònica evolutiva en fase terminal. Jo en aquest cas vaig estar en un hospital que teníem, no massa gran, amb un socio, que teníem una unitat d'UFIS de cures pal·liatives i d'UFIS de malalt geriàtric, i home, la convivència a vegades és difícil, no sempre és tan fàcil amb la captació de malalts. La de cures pal·liatives, no?
eren tot oncològic, que ja és així, i l'altre, bueno, tot sempre agafava la patologia crònica evolutiva. Les vivències dels dos grups doncs era una mica, bueno, durilla, portable, però durilla. Després aquest dispositiu que abans els he comentat, que és l'equip d'avaluació integral ambulatòria, l'EAIA, Servei d'Atenció Diurna Ambulatòria, que fan visites per consulta d'avaluació integral i seguiment especialitzat interdisciplinar. Es diferencien segons la població a qui va dirigida la seva activitat. N'hi ha de cures pal·liatives i hi ha polivalents. Les pal·liatives doncs, bueno, són equips multidisciplinars, especialitzats, i van adreçats sobretot a la malaltia avançada i terminal, i la polivalent combinen atenció a malalts geriàtrics, amb trastorns cognitius i terminals. Per d'altre costat, també tenim els hospitals de dia. Aquests hospitals són un servei d'atenció diurna ambulatòria, destinats a malalts amb patologia avançada que requereixen mesures de recolzament i fan, en aquests els que jo conec, molta rehabilitació, tractament i diagnòstic i un seguiment amb règim ambulatori diurn. Clar, si féssim per factors d'assistència, amb un quadre més o menys podríem establir aquest, no? Al final, la sintomatologia, la complexitat i la inestabilitat moderada, greu i inestable es produeix més dins de les unitats de cures pal·liatives per anar, en principi, a una modalitat variable, inclús una complexitat lleu i amb menys inestabilitat clínica, el que seria a l'atenció primària els programes d'atenció domiciliària. La dependència doncs és la que és, segurament a l'hospital és totalment dependent i a mesura que ens allunyem doncs pot haver una mica de tot, i el suport social, evidentment en l'ingrés és baixet, però ja comencem fora a estar disponible. Al nivell d'infermeria, tota unitat de cures pal·liatives necessita, requereix un grau important de recursos humans d'infermeria, i en els altres ja comencen a ser els PADES normal. Fixin-se que, per exemple, no, una unitat de PADES, a part de tenir una o dues infermeres, té un metge, treballadora social, i en el major dels casos no, té fisioterapeuta. Però quantes visites pot fer un equip de PADES a domicili al dia? 6? 7? 7? Llavors això, perquè és un equip, no? L'atenció continuada en l'àmbit hospitalari no requereix atenció continuada, que fa, en principi, que hagis d'estar allà present, que necessiteix una o dues infermeres, depenent de les unitats, 20 malalts, 5 malalts, 12 malalts. Són dispositius diferents, molt necessaris tots dos, molt necessaris, però amb finalitats, van a buscar allò mateix, no? Però es fa d'una manera diferent. Ja aprofito perquè també m'ho diuen també d'aquí, que recordem sí o sí que a tots els pares que sàpiguen que nosaltres tenim un dispositiu sociosanitari que poden comptar amb nosaltres si els necessiten, no?, ingressar per aquest control de símptomes continuats. Comunicació, que això seria una miqueta la meva reflexió final, perquè això ja no passa només en l'àmbit de pal·liatius, sinó passa a tots els àmbits, no? Al final, aquest malalt pot ser atès de diferents àmbits, no? Pot venir de primària, pot venir d'emergències, pot venir d'una atenció hospitalària, de rehabilitació. Clar, i si no anem alerta i si no establim uns circuits molt clars, no, al final aquí hi ha un desgavell en quant a la transmissió de la informació important. No? La història clínica compartida ens pot garantir que en el moment de l'alta, que són els moments de l'alta, que és el que s'està parlant ara, que per això ens servirà també, així, no? De tal manera que ens pot servir perquè tothom, no, pugui fer un bon seguiment, és a dir, serà garantir al moment de l'alta una informació i que el següent prestador de servei
obtingui informació clau de com estava aquest malalt abans que utilitzés el meu dispositiu, no? Amb coses clau de pla de cures, tractament, medicació, resultat de proves. Es comença per aquí, però jo penso que això és fonamental. Jo penso que ens obliga, la història compartida a Catalunya, bueno, a Barcelona ens obliga només a l'alta, juraria. Jo aquí no sé com ho teniu, però a Barcelona és només a l'alta. Per tant, a l'alta això ens aniria bé, perquè si ets d'alta d'un dispositiu en l'altre, això ho garanteix. De moment és la mèdica, nosaltres no tenim la infermera allà, no és obligatòria, però bueno, ja és un pas d'unió de que no hi hagi distorsió. En quant als nivells d'atenció, doncs bé, es podien tipificar depenent del baix o de l'alt suport de requeriment de la família i de complexitat, no? La complexitat mínima seria necessitat de material i fàrmacs, intervencions puntuals, a una complexitat mitja en trastorns psicoemocionals greus, problemes d'addicció, drogues, alcohol, pluripatologies, elements de complexitat derivats de la família, símptomes mal controlats. I la màxima seria nen o adolescent, risc de suïcidi, claudicació familiar que fa insuportable i que provoca que hagi de fer un ingrés per part de malalt i una estratègia de vegades un tant complex per dur a terme el millor control d'aquest malalt. I també la pluripatologia amb el deteriorament brusc. Jo per mi, res més, jo sé que tenia aproximadament 3/4 d'hora, jo penso com un quart d'hora, 20 minuts, ja he fet, i he fet una pinzellada dels dispositius existents al territori, combinats una mica amb les guies del Sistema Nacional de Salut i amb les estratègies que marca el que seria la malaltia oncològica. Espero que no se'ls hagi avorrit massa i tota aquesta documentació que la vulgui tenir, evidentment, jo ja la passaré pen per qui vulgui disposar d'ella, dels recursos específics, sense cap problema. Hola, bon dia. Soc en Joan Losco, estudi com a medicina primària i treballo en un àmbit rural. Sempre hem parlat de molts recursos i sempre trobo a faltar específicament en primària. Perquè sortim a totes les fotos però sempre sortim una mica de costat. No sabem exactament si de fer molt la nostra predisposició a fer les coses o no. A més, sempre moltes vegades deslligat d'aquestes ambients. I en canvi, molta de la meva penya passa per aquí. I tinc la sensació que treballo una mica doncs, a lo que jo puc fer i a lo que puc deixar de fer amb el meu equip, però me dono la sensació sempre, com ja ho he dit, estem a tot arreu però no com si n'hi fóssim, no sé exactament com ho veus. Que per mi, en condicions normals, jo penso que s'ha de potenciar. És veritat, surt a tot arreu, però no surt enlloc, fas els dispositius que he posat de recursos a Catalunya són els que estan penjats, del Pla Director Sociosanitari del 2012, per d'altra banda, no? Per tant, jo també em quedo una mica sorprès, són els que són. La meva idea personal és que jo penso que s'hauria de potenciar. Escolta'm, al final, jo que he treballat en unitats de cures pal·liatives dins de l'àmbit d'aguts i que està separat i hem pogut fer habitacions individuals i hem pogut fer, no? I hem pogut fer, doncs no sé, que estiguin sols i que es quedin allà ingressats, és un ambient segurament que no sé si el 50% és necessari que facin allà i que pugui ser fet dut amb millor control des de l'atenció primària conjuntament amb els seus equips de PADES, no? Aquesta tendència és la que hauria, crec que hauríem d'anar canviant. Fixa't, si ho crec, que a més tot això s'està en principi s'està removent molt, però no tan sols el malalt pal·liatiu, no tan sols el malalt pal·liatiu, tot en si, perquè dins de nosaltres, per exemple, tot el que hi havia d'aguts amb un estat d'un procés crònic aguditzat en 10 dies els el passaran al socio, no? Dins del socio també vindran les malalties que siguin AVCs, nafres,
amputacions amb una estada mitja aproximadament de 30 o 40 dies també vindran els socios, tot molt això d'hospitals d'agut, i vol dir que això també per derivada, no? Hi ha una sèrie d'atenció, per exemple, l'estada mitja que ens pagaran, que ara anirà per alta, de pal·liatius, i anirà 20 dies, nosaltres els tenim 26, el meu hospital el té 26, és el que és, jo no puc fer una altra cosa, jo els tinc 26 dies, vol dir que el paper, en principi, fa falta que aquests malalts estiguin tan hospitalitzats. Fa falta, en principi, que aquests malalts, per estar ben atesos, hagin d'estar hospitalitzats. Podríem fer, crear millor coordinació de l'atenció primària, millors equips de PADES perquè puguin dur a terme aquesta feina? Si em preguntes a mi, que és una opinió personal, jo et diria que segurament sí, i segurament seria necessària. Però vaja, jo des que vaig començar, de tota manera, he viscut molt més a prop el tema del PADES, no? Des que vaig començar en el món del socio. I bueno, déu-n'hi-do, de tota manera, les coses van lentes, les coses van lentes. Però una mica d'escol·locadillos, sí, de paper. Una mica d'escol·locadillos no hi ha cap mena de dubte. Però bueno, jo espero i desitjo que això sigui, no? Que evolucionem i vagi cap a un altre costat. Treballo en el món de les residències i per tant ens importa molt el tema treballar en equip i sobretot final de vida. Com ha parlat ell, és molt important tot el tema emocional. Però jo sempre vinc a moltes jornades i sempre trobo a faltar la figura del psicòleg. Crec que a pares som molt afortunats si aquí tenim físio, però som molt desafortunats de no compartir la feina d'un psicòleg als nostres equips. No surt mai enlloc com que hi hauria de ser. No. I no sé si la gent aposta perquè hi sigui. Aquest recurs, les unitats de cures paliatives, sí, i està present, present tots els dies. En els centres, en el PADES, tenen accés, però forma part de l'equip vostre directe? Bueno, és una reflexió, No, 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 que sí que... Si algú que li toque plantejar-s'ho, jo crec que és molt important, jo sí que treballo amb psicòleg dins de l'equip, sí. És una figura molt important. Sí, jo també ho crec. I fa una feina justament amb famílies i inclús amb el mateix personal, amb el mateix personal que treballa, que referent a lo que deia la Maria Antonieta del cuidador, és un nexe d'unió entre el senyor atès, el que l'està atenent, sigui família o sigui personal. Si és que hi ha molta càrrega emocional, està clar, està clar. Paper fonamental. La doctora Custo, que treballa amb pares a CACA, allà a Vilanova, sí. I en relació al que ara comentàveu, sí que volia aportar que en el nostre equip no tenim la figura del psicòleg integrada, però sí que disposem d'una xarxa de suport a través d'un equip, que és l'equip de l'IAPS, que és l'equip d'atenció psicosocial, i que doncs, ens reunim periòdicament i tenim la possibilitat de disposar d'aquest suport. I realment doncs, és un punt important i molt valorant, i que si es pogués ampliar no seria excel·lent. Serveis. Jo he estat al PADES de Manresa, sí. I allà, bueno, a vegades el tema de la comunicació amb atenció primària i especialistes diversos és complicat, no? I acabes fent-lo d'anar telefonant a tothom i no sé si teniu experiència en el tema, si heu trobat alguna altra manera de coordinar serveis, no? Perquè és un tema, sobretot ara amb el pacient oncològic, que moltes vegades et trobes que té especialistes diversos, que és un tema que a vegades és complicat i és difícil coordinar diferents serveis. No sé si... Jo, el territori aquí de Lleida, no sé com està, però en principi, fonamentalment, però només en aquest aspecte, conèixer aspectes claus de seguiment i tractament i evolució dels malalts, però només en aquest punt i per començar, perquè està tenint dificultat de posar en xarxa tanta documentació i qui té accés i qui no té accés, i quines repercussions, en principi, tot això pot tenir. Però jo la que conec, la més recent, és aquesta. Jo desconec si el territori de Lleida té alguna cosa... M'han dit que abans parlava amb el... Com es deia? Amb el doctor...
Ferrer, que deia que ells tenien abans a fora, que ells pensaven que tenien una bona xarxa de comunicació en aquest sentit, però no sé quina en concret. Jo només et puc dir la que jo conec d'allà. A tothom, soc Marta Gavarnet, de la regió sanitària Lleida. Llavors, estan sortint aquí moltes coses i més que una pregunta, doncs intentar parlar una mica de la regió i del tema de diferents temes que han sortit. A veure, la ponència es tractava de l'itinerari de mal a la situació de vida per la xarxa sanitària. Hi ha alguna cosa que fa referència al company de primària o als equips de pares? Han sortit la xarxa sociosanitària, aquí, o sigui, els equips específics de cures paliatives, dels quals aquí a Lleida disposem de totes les diferents unitats que s'han comentat. Però falta, evidentment, la xarxa de primària, la xarxa hospitalària, totes atenen malalts en fase de final de vida. Tots els professionals ho fan. Aquí a Lleida tenim la sort de treballar en una aliança estratègica de proveïdors. Això és una sort. O sigui, els proveïdors majoritaris que són ADIS i gestió de serveis sanitaris estan ara en aquests moments en aliança estratègica. Això vol dir que comparteixen sistemes d'informació. Tenen l'ECAP i el SAP que es parlen entre ells. Això és una eina bàsica per a la comunicació entre professionals i també per analitzar l'itinerari dels malalts dins del sistema. O sigui que jo animo a la gent que pugui investigar aquest tema i que des de la regió també ens hi posarem, perquè ara podem analitzar què fan els pacients i com van, com es van movent dins dels nostres recursos. També ho podem fer millor quan els tinguem etiquetats. Clar, ara tots sabem quins són els nostres malalts en fase avançada, però no els tenim etiquetats dins del sistema. Estem començant. Sabeu tot el tema de la complexitat, amb els pacients que tenen marca. Quan els tinguem etiquetats com a marca, podrem saber com es va movent dins del sistema i podrem analitzar com ho estem fent i si realment estem fent el que pretenem, que és mantenir-los a domicili i atendre'ls segons les seves necessitats en el recurs més alt. Tot això serà una feina molt maca de fer i que necessitem un temps per poder-la fer. Per altra banda, el tema del suport psicològic, ja ens ho explicarà la doctora Raràs, perquè ella ho diu cada dia, la metgessa que ens parla ara amb pares, però sí que en el territori tenim equips de suport psicològic a l'institut que estan treballant conjuntament amb els equips de pares. Però això li deixo a la Núria perquè ens ho explicarà molt millor. En principi, això és el que volia dir. Bé, si per més te'n farà un altre jo. No sé si bona idea. Creus que el pacient de quina manera afronta més bé l'angoixa de la pròpia malaltia, si a domicili o en un ingrés hospitalari? No està pas malament. Jo no m'atreviria a dir pas, general, jo si em preguntessin a mi, jo en principi tot el que no requereixi ingrés hospitalari, millor. Dit això, clar, aquí ja s'ha de saber si en principi el recurs que tu has de necessitar, que tu precises, que fa que provoqui, que si jo no puc controlar-te al domicili sí o sí, malgrat tu tinguis unes creences i pensis una cosa, t'hauré de portar a l'hospital. Jo personalment penso que els haurien d'entendre millor al domicili. Bé, sembla que m'agrada més pregunta. Moltes gràcies, David. A vosaltres. Ha estat un plaer. Muchísimas gracias.